20 anys també, igual que aquest equipament. I aquest any el cicle està dedicat a la natura. La natura com a font d'inspiració per molts compositors a l'hora de composar o també la manera d'interpretar les peces musicals. Avui tindrem dos grups ben diferents. I que vol apropar el públic a músiques molt diverses, emprant recursos que provenen del teatre, la dansa o l'expressió plàstica. Interpretaran una selecció de tangos, valsos i milongas amb la natura com a fil conductor. I us demano un aplaudiment per ells.